Democràcia és llibertat, és igualtat. És pluralisme polític, és sobirania popular, és garantia dels drets humans. Però arreu del món la democràcia retrocedeix. 89 països han reduït els seus estàndards democràtics i diferents formes d'autoritarisme es consoliden. Es reprimeixen durament les revoltes populars i els discursos xenòfobs guanyen força. Mentrestant, en molts països la població no sent la democràcia com a pròpia. Els sistemes de govern no ens representen. El termòmetre democràtic dona senyals d'alarma arreu del món. El vot no és suficient i exclou a molts dels nostres veïns i veïnes. La transparència, l'accés a la informació, La llibertat d'expressió, la inclusió i el diàleg i debats col·lectius són claus per construir una agenda política més horitzontal que afavoreixi una participació igualitària. A Sant Boi sabem que la democràcia mai no és absoluta. Hi ha moltes zones grises en les quals es pot treballar perquè la participació igualitària sigui cada cop més real. El Pla Director de Cooperació ho recull en els seus objectius. Cal donar suport a la societat civil organitzada arreu del món i afavorir que cadascú de nosaltres es comprometi en la justícia global. Des d'aquest àmbit més proper es crea un grup motor per fer més democràtic el Consell de Cooperació. La democràcia no ve donada, hem de lluitar cada dia. I des de cada àmbit, a nivell individual i col·lectiu, creant aliances i generant aprenentatges que depassin l'àmbit local, conscients que és un repte global. Crec que en aquest aspecte cal tenir molt clar, quan parlem de compromís amb democràcia, tot el tema de sensibilitat, de permeabilitat amb els problemes i les reivindicacions de les persones. Això ha de permetre també alhora un debat, i hem d'aprofundir un debat sobre les motivacions i la importància d'una transformació social i, evidentment, treballar molt el joc democràtic. Crec que és molt important la transparència i fer que les persones, que la ciutadania pugui tenir accés a les decisions que es prenen des de les institucions municipals i també fer que la ciutadania sigui partícipa de totes les decisions que es prenen. Intentar acostar les decisions i que les persones puguin participar d'aquest procés. La transversalitat en les decisions, en l'organització, en la gestió de totes les accions que ens impliquen a les entitats. I alhora oferir el Consell de Cooperació com un espai de debat, de diàleg, com un fòrum on tots i totes tenim la nostra veu i el nostre lloc. El que més demostra que l'Ajuntament de Sant Boi en l'àmbit de la cooperació és democràtic és l'haver creat un Consell de Cooperació i, a més, tot el procés que es va estar fent l'any passat de que entre les entitats i la ciutadania es pogués decidir, es pogués valorar com havia de ser aquest Consell. També valoro molt positivament i crec que és una acció també important el fet de fer que hi hagi un grup motor dintre d'aquest Consell que estigui format per membres d'entitats. El grup motor, en principi, es va crear, entenc jo, som 3 persones de diferents entitats, per donar suport, per recolzar i per aportar la tasca i les iniciatives de la regidora i del Departament de Cooperació de l'Ajuntament, del Departament Tècnic. Jo personalment fa poc que m'estic dedicant a la cooperació aquí a Sant Boi, un any, però des d'aquell moment em vaig involucrar amb el Consell de Cooperació i també amb el grup motor. El tema de Nicaragua ha estat un tema important, per un cantó molt trist i molt dur per tot el que està passant al país, però ha estat molt important perquè ens n'hem donat compte com una de les entitats de la taula del Consell pot liderar i pot aportar, pot donar informació realment recollida directament de les seves contraparts locals, amb la qual tota la resta d'entitats tenim una informació diferent de la que rebem normalment pels mitjans de comunicació. Ho hem pogut debatre, a partir d'aquest debat ha sortit un manifest i aquest manifest arribarà al ple de l'Ajuntament. Està pendent acostar la participació de la ciutadania perquè actualment no se sent representada, perquè no troba persones similars a elles en política, que també pugui formar-ne part, apropar-se a tots els estrats, a tot el tipus diferent de persones que hi ha a Sant Boi. Hem d'aconseguir
que la ciutadania s'impliqui, que la ciutadania trobi el seu lloc en totes les accions que s'estan portant a terme, que són moltes, i que cadascú trobi el seu encaix. A través de la cooperació, el que sí que s'hauria de fer és deixar de veure-la com un nord-sud, sud-nord. Hauríem de començar, d'apostar també per la línia de l'educació, per la justícia global aquí, i oblidar-nos que nosaltres anem a col·laborar al sud, perquè això crec que ha de ser com un joc de jo t'ajudo a tu m'ajudes a mi, no només al nord en el sud. Que és molt important la sensibilització. O sigui, els projectes que fem allà són importantíssims, però pensem que és bàsica la sensibilització i la feina que es pot fer des d'aquí mateix.